Sí, es tracta d'una de les millors temporades que recorden. Segons les previsions i a falta de xifres definitives, aquesta temporada, aquest any, haurien augmentat els esquiadors un 20% respecte a l'any anterior. També haurien augmentat els esquiadors de fora, el tant per cent d'esquiadors de fora, sobretot francesos. Aquest cap de setmana les estacions d'esquí seguiran obertes, tancaran la majoria d'elles dilluns. La Masella serà l'última en tancar. Estarà oberta fins diumenge que ve, fins al 27 d'abril, una temporada d'esquí històrica i de les més llargues que recorden. Ha durat 5 mesos i mig, la més llarga des del 2008, dels últims 6 anys. Una temporada de neu històrica, en bona part gràcies a la qualitat de la neu, amb gruixos de neu molt importants. Ha nevat a tots els mesos de la temporada i aquests gruixos de neu, aquestes fortes nevades, fa que estiguem parlant també, davant d'aquest inici dels esports d'aventura, d'una bona temporada també, així ho diuen els auguris, ja que els cabals dels rius seran importants. Una temporada històrica de neu que ha fet que avui, dia 19 d'abril, haguem vist molts esquiadors esquiant a 16 graus. Des de l'estació d'esquí de Masella valorem la temporada molt positivament. Això ha estat gràcies a aquestes nevades intermitents que hem tingut al llarg de tota la temporada. I bé, a dia d'avui encara estem esquiant, o sigui que què més volem, no? Bueno, hem vingut avui a esquiar aquí perquè era ja la cursa final de temporada i és l'últim dia. S'esquia bastant bé, bueno, la neu ja està cap a finals, però com que ha nevat molt aquest any, ja la neu s'ha estat aguantant. El que passa és que només pots esquiar un ratet, fins a les 12, 12 i mitja, i després ja està molt pasta i te'n vas a casa. Mira, avui fem el comiat i bueno, la neu no està malament a dalt de tot. Jo, la veritat és que feia dies que no venia i bueno, avui ja pleguem perquè demà la previsió tampoc és massa bona i ja fem l'últim dia, que és un dia... està bé.